passat una cosa perescuda. El recinte 11, en Liliu no ho va arribar a publicar mai. Llavors, esclar, no se té informació del que hi va haver. Que existia, doncs vam dir, bueno, aquí tenim un element... Tenia que aquesta discontinuïtat. I, clar, nosaltres ens vam pensar, bé, això és raro, aquí falten pedres i s'ha d'investigar, perquè, clar, en tot cas no se pot deixar així, i s'ha de tancar aquest mur, aquesta discontinuïtat, no hi pintava res. I vam mirar les fotos de Liliu i vam veure que ja apareixia aquest buit d'aquesta banda. Llavors, sí, mira, filada, tant d'aquest mur com d'aquest, i ja, per aquí baix, el llarg de foc que hi ha allà. Tenim fotos de llarg de foc de quan va acabar fa 60 anys, i la mirarà de deixar l'home